Hola, bon dia. Avui ens hagués agradat no ser aquí. En aquests moments difícils volem acompanyar els familiars, amics, veïns i companys ciclistes de l'Iñaki i l'Esteban i retre'ls homenatge a ells, a totes les víctimes ciclistes i afectats per accidents. Tot seguit guardarem un minut de silenci. Malauradament, no són fets aïllats. Dels últims, León, Villena, Palma de Mallorca. I aquest cop ens ha tocat a nosaltres, ens ha tocat a Riudoms. Per expressar el sentiment com a poble, té la paraula el nostre alcalde, Josep Maria Cruzet. Famílies, autoritats, ciclistes, bon dia a tothom. El dolor que hem sentit com a poble aquests últims dies i que ens acompanyarà durant molt de temps ha estat enorme. Un dolor com mai havíem pogut experimentar, havíem experimentat com a comunitat. Però també és veritat que quan un dolor és tan gran com el que hem viscut aquests dies, l'agraïment cap a aquells que ens acompanyen és igual d'enorme, és igual de gran. És per això que avui aquí, amb tots vosaltres, com a alcalde de Riudoms, us vull donar les gràcies a tots. Gràcies per acompanyar-nos, per trucar-nos, per escriure'ns, per abraçar-nos, per creuar molts quilòmetres per arribar avui aquí. I per tant, les gràcies tant als que sou del poble com als que heu vingut de lluny i als que heu vingut de molt lluny. Gràcies per tot i gràcies per lluitar perquè aquesta realitat la puguem canviar entre tots i puguem tindre una major seguretat quan circuleu, quan circulem per les carreteres. Diu el saber popular que mentre hi ha record hi ha vida i nosaltres ens en cuidarem que el record de l'Iñaki i l'Esteban entre nosaltres sigui etern. Gràcies a tots. Diumenge passat es van trencar dues famílies i res tornarà a ser igual. Com a col·lectiu ciclista us donem el condol i us encoratgem a ser forts. Gràcies a tota la família per venir i gràcies Míriam i Sandra també per ser aquí dalt. No ha de ser gens fàcil. Hola a todos. Nuestros nombres son Sandra y Raquel. Somos las hijas de Ignacio, aunque todos lo conocían por Iñaki, como nosotras mismas le llamábamos cuando no nos hacía caso al grito de papá. El pasado domingo, mi padre, su mejor amigo Esteban y dos buenos amigos más decidieron, como cada domingo, salir con sus bicis a darse un paseo y a desayunar, el desayuno que no falte. Yo ya no estoy pa' carreras, nos decía últimamente. Puedo imaginar cómo fueron las primeras horas de aquel domingo. 7:30, suena el despertador, lo para
y acto seguido el teléfono. Es Esteban. ¿A qué hora hemos quedado, Iñaki? A la de siempre, Esteban, a la de siempre, a las 8. ¿Qué cabeza tiene este Estevita?, le diría luego a mi madre. Se enfunda su ropa de la bici, un vaso de agua y a pedalear. 8:15, ya solo nos queda oscuridad. Y en la oscuridad en la que ahora vivimos, solo podemos dar las gracias a todas las personas que de una manera u otra nos habéis ayudado. A los Mossos de Escuadra, que allí se personaron por su gran labor. A los bomberos que estuvieron presentes. A todo el personal sanitario que intentó ayudarles, a ellos y a nosotros. Y en especial a Esther, que estuvo pendiente en todo momento. Al equipo de psicólogos que intentó ayudarnos a gestionar nuestra ira y dolor y se quedó con nosotros a pesar de haber terminado su turno. Al Ayuntamiento de Riudoms por cedernos sus instalaciones para poder estar todos juntos y mostrarnos su respeto en todo momento. A todas aquellas personas que nos habéis hecho llegar vuestro apoyo, ya sea a través de WhatsApp, mensaje de texto, llamadas o correos electrónicos. Sentimos no haber podido contestaros a todos. Y dar las gracias a todos y cada uno de vosotros que estáis aquí hoy y que compartíais con ellos la afición por los pedales. Algunos estáis aquí para pedir al gobierno una ley más justa, otros para mostrarnos nuevamente vuestro apoyo y otros simplemente porque estáis cansados de ver en las noticias nuevas muertes de ciclistas en carretera. A todos vosotros, gracias. Y en especial a los organizadores de este acto por hacer visibles nuestra causa. Cada vez somos más los que de una manera u otra compaginamos coche y pedales. Llenemos las carreteras de bicis. Enseñemos a nuestros hijos el respeto que todos merecemos y enseñémosles que cada uno es libre de sus decisiones, pero no de las consecuencias de sus actos. Por ello, exigimos, que no pedimos, exigimos una ley más justa, un endurecimiento de las penas para este tipo de accidentes, como algunos lo llaman, yo lo llamo asesinato, y para que la muerte de nuestro padre Iñaki y Esteban sean las últimas que queden impunes. Gracias a todos. Pedalear con cuidado. Os esperamos a todos en casa después de vuestra salida en bici. Y para alguno de vosotros que os puedo ver, recordar siempre, no tenéis ni puta idea de ir en bicicleta. Yo soy Miriam, la hija de Esteban. Ante todo, me gustaría agradecer en nombre mío y en el de mi familia este homenaje reivindicativo en memoria de mi padre Esteban y de uno de sus mejores amigos, Ignacio. Yo quisiera honrar su memoria hablándoos un poquito de él. A mi padre nunca le faltó motivación en su vida. Lo único que le hacía dar lo mejor de él, día a día, era el amor. El amor que sentía hacia su mujer y sus hijas. Su único propósito de vida fue sacar a su familia adelante y asegurarse que fuéramos felices. Y ya lo creo que lo consiguió. A mi padre los manuales de instrucciones le quedaban grandes. Era capaz de arreglar y construir cualquier cosa. Siempre lo admiré por ello. Durante sus últimos 5 meses de vida, estuvo trabajando en mi casa. Él me aconsejó comprar una casa vieja y se propuso ayudarme a restaurarla. Yo entonces estaba embarazada y pasé mi baje maternal junto a él y mi bebé. Trabajaba a destajo como si construyera su propia casa. Estaba encantado de trabajar junto a mí y su nieta, mi chiquitina, como él decía. En cuanto nos veía llegar, se le iluminaba la cara. Me miraba como me mira mi bebé de 5 meses.
sin etiquetarme, sin juzgarme, aceptándome tal y como soy. Qué afortunada me hacía sentir. Recuerdo cuando volví a casa los domingos después de ir en bici. Era feliz. Nos contaba sin cesar anécdotas de él junto a sus compañeros del club. El domingo pasado nos lo arrebataron. Mi madre, que era el amor de su vida junto desde los 14 años. Mi hermana y yo empezamos una nueva vida. Papá, te aseguro que estaremos bien. Tu ausencia nos dará fuerzas para corresponderte. ¡Qué afortunadas hemos sido, mamá! Muchas gracias a todos por venir. Sabem que el problema és estructural. La manca de valors, respecte i tolerància no es resoldrà en dos dies. Hi ha molta feina a fer. Mentrestant, demanem un canvi en el Codi Penal perquè no hi hagi impunitat pels assassins. Llegeix el manifest de l'Associació de Ciclistes Professionals, els exciclistes professionals Ángel Edo i Joaquín Rodríguez. Iñaki i Esteban, per vosaltres estem aquí, en memòria vostra. Què fàcil resulta matar en aquest país quan l'arma homicida es diu vehicle a motor. Però de res serveix indignar-nos. Tant li fa que hi hagi alcohol i drogues pel mig. Els polítics, sí, els polítics, prefereixen identificar-se amb els botxins i no amb les víctimes. Per això, tant els fa que se'ls mati un o molts, que mai hi haurà més de 4 anys de condemna. I aquí cal aplicar la rebaixa que en fan els jutges. Polítics que deixen les víctimes desemparades, dobles víctimes, perquè moren o queden lesionades de per vida, però també víctimes d'un sistema legal diabòlic que beneficia el delinqüent. Per això, ara més que mai cridem, per una llei justa, per una llei justa. Senyores i senyors diputats, que estan tramitant al Congrés la reforma del Codi Penal, suposadament en benefici de víctimes per la imprudència dels conductors. Calen condemnes pels que fugen al provocar un accident. També ens deien, elevarem les penes als que causin un accident amb múltiples víctimes en aquells casos de gravetat notòria. Però vostès no es posen d'acord amb una reforma que defensi les víctimes. El grup parlamentari popular no vol que es consideri delicte que un conductor infringeixi una norma de trànsit i causi ferits o morts. El grup socialista no vol que s'elevin les penes, tan sols en casos gravíssims com en atropellaments amb molts morts. Molts morts? No n'hi ha prou amb un? I encara més, pretenen que la fugida sigui delicte si causa morts, no en cas de ferits. Incomprensible. I per si era poc, el grup parlamentari en Comú Podemos no recolza que la fugida sigui un delicte diferent de l'omissió del deure d'auxili, que, com sabem, al final els jutges no acostumen a aplicar. És per això que demanem que tornin al Codi Penal les imprudències que causin lesionats o morts si el causant incompleix una norma de trànsit. Que s'elevin fins a 9 anys les penes de presó a aquells que causin un accident on hi hagi més d'una víctima i que aquest sigui provocat per conduir de forma temerària o sota l'efecte d'alcohol i drogues. Que es condemni fins a 4 anys de presó a aquells que havent provocat un accident amb lesionats o morts fugen, independentment que la víctima sigui auxiliada per terceres persones. Por ello pedimos que vuelva al Código Penal las imprudencias que causen lesionados o fallecidos si el causante infringe una norma de tráfico. Que se eleven las penas hasta 9 años de prisión para quienes causen un accidente en el que haya más de una víctima. Y además se provoque por existir alcohol, drogas o conductas especialmente temerarias. Que se condene hasta 4 años de prisión a quienes tras provocar un accidente huyan si causan lesiones o muerte a la víctima, independientemente
de que se socorra por terceras personas. Aquest enduriment del Codi Penal no només protegeix els ciclistes, és per a totes les víctimes d'accidents, vianants, passatgers, motoristes. Per això proclamem en veu alta: els ciclistes no pararem fins a aconseguir-ho. A la resta de la societat us demanem que us sumeu a aquesta causa. Per una llei justa, per una ley justa. Ara mateix no necessitem que feu política. Ara mateix necessitem que ens feu costat. Exigim a tota la classe política, sigui del color que sigui, que us poseu a treballar i canvieu urgentment aquesta llei injusta. Òscar Peris, delegat del Govern de la Generalitat a Tarragona. Molt bon dia a tothom. Malauradament, avui és d'aquells dies que no ens agradaria trobar-nos en una situació com l'actual. Permeteu-me saludar l'alcalde, els organitzadors de l'esdeveniment, els ciclistes professionals, el president de la federació i sobretot rebeu la família de l'Iñaki i de l'Esteban una forta abraçada en nom del Govern de la Generalitat de Catalunya. A primera hora del diumenge passat rebíem una trucada esfereïdora, em posaven en coneixement els Mossos i els companys del SEM de l'accident viscut aquí a Montbrió. La pell de gallina se'm va posar ràpid. Tinc companys que practiquen aquesta pràctica, tinc familiars que tenen aquesta pràctica amb activitat esportiva al cap de setmana i se't recorre doncs, un escalfred pensant que podia ser doncs, algú que coneixes de ben a prop. Vosaltres, la família ciclista, heu demostrat avui la dignitat d'aquest col·lectiu. Un col·lectiu unit, un col·lectiu que surt cada cap de setmana a practicar una activitat esportiva de lleure amb companys i companyes que disfruteu, com no, del ciclisme, una activitat d'una llarga tradició aquí a Catalunya i de les pioneres a nivell europeu. Però així que ens fem nostres també aquestes reivindicacions que ens aportaven els companys professionals d'aquesta modificació del Codi a Madrid al Congrés. I és allà on realment els grups catalans sí que ens han posat d'acord i hem assumit aquesta responsabilitat per fer costat en aquesta demanda. Una demanda perquè coneixem la realitat del col·lectiu, coneixem les incidències que hi ha cada cap de setmana a les nostres contrades i a les nostres carreteres i no ens podem permetre cap víctima més a la nostra demarcació, ni arreu del país, ni arreu de l'Estat. Per tant, fem costat aquesta demanda, fem costat aquesta reivindicació i allà ens trobaran, com sempre, fent costat a les causes justes. La causa del ciclisme és una causa justa. Moltes gràcies. Si volem ser respectats, hem de donar exemple. Recrimineu els companys que mostrin conductes incíviques. Respecteu les normes de circulació i ajudeu-nos a difondre els grans valors que té aquest magnífic esport. Ens acompanya el president de la Federació Catalana de Ciclisme, Joaquim Vilaplana. Bon dia, companys. Quan se'ns reclama, hi som. I quan hi som, com és un dia com avui, hi ha dues raons que ens mouen a venir cap aquí. Una és un sentiment d'impotència, acompanyar a dues famílies destrossades. I l'altra és reivindicar. Reivindicar el que nosaltres podem fer ús dels espais públics com el que més. Se'ns ha de respectar com a col·lectiu que som. A nosaltres i a tots els que es consideren col·lectius febles, col·lectius que envaeixen espais pensats per altres, pensats pels vehicles a motor exclusivament. Això és el que la llei actual té escrit. La carretera pel vehicle, vianants, ciclistes, vehicles lents, invasors. Per tant, hi ha una relació directa entre els fets i la pena. I d'això en tenim un bon exemple. Quan atropellen a un vehicle a motor, quan hi ha víctimes de vehicles a motor, hi ha presó. Quan la víctima és un ciclista, llibertat. I fins la propera. Quan hi ha drogues, quan hi ha alcohol,
Això és una causa atenuant, això diu la llei. Res de greuge. Així estem. Per què demanem una llei més justa? Perquè és una injustícia el que estan fent amb el col·lectiu ciclista. Col·lectiu ciclista i vianants. Ens estan matant. La paraula és homicidi. No en val la imprudència. Homicidi premeditat com el del diumenge passat és assassinat. I així ho ha de contemplar la llei. No som carn de canó. Lo nostre no és una ruleta russa. Les nostres famílies ens volen veure quan sortim al matí i quan tornem a la tarda. No demanem res més que això. Demanem vida. I des d'aquí ja s'ha dit. Els meus companys, els exprofessionals, tant el Joaquim com l'Àngel, ho han deixat molt clar. S'ha de canviar la llei. S'ha de canviar el codi penal. Els polítics s'han de posar a treballar d'una vegada per totes. Les bones voluntats han de quedar aparcades. Volem solucions ja. No cal esperar el diumenge que ve. Aquí a Catalunya, cada 3 dies atropellen un ciclista. Avui parlem de 2 morts. Aquesta tarda hi haurà companys ferits que s'hauran d'anar a veure a l'hospital. És així de fred i de cru. I això ha de tenir solució. Vosaltres no falleu mai quan s'us demana. Avui sou aquí. Hem d'apretar tots junts. Prou d'homicidis. I respecte a la vida dels ciclistes. Res més, companys. Gràcies. Moltes gràcies a tots per ser aquí avui. Ara es començarà la marxa lenta i som molts, i està bé que siguem molts. Per tal que tot flueixi, des de l'organització us donem algunes indicacions. Si us plau, us demanem que les seguiu. Sortirem en direcció Montbrió, darrere de la policia local i dels Mossos. Just darrere de la policia local demanaríem que hi anessin familiars, amics, les persones més properes a l'Esteban i l'Iñaki. És molt important que tots portem el casc, demanem seguretat, doncs donem-ne exemple. En arribar al quilòmetre 8, qui ho tingui previst podrà fer l'entrega floral i penjarem els mallots als guardarraïls, a totes dues bandes de la carretera. Si us fan falta brides, els membres de l'organització en tenim, ens en podeu demanar. Al quilòmetre 8 també tenim aigua, si algú li falta que ens ho digui. I quan acabi la penjada de mallots, és molt important, que tothom torni cap aquí, cap a Riudoms. La carretera seguirà tallada. Que ningú marxi cap a altres llocs. Repeteixo, que ningú marxi cap a altres llocs. Tornarem cap a Riudoms i des d'aquí, esgraonadament, anirem tornant cap a casa. Moltes gràcies.